Som al Teatre Tantarantana, on aquests dies s'està representant La nit dels mons, de la companyia La Salamandra, liderada per la Loredana Volpe, i en aquest cas l'obra està cocreada i codirigida per ella mateixa i per la Inés Galiano. Avui parlem amb elles per descobrir com ha sorgit la idea d'aquest muntatge que barreja la història original de Hamlet amb viatges en el temps i amb altres elements fantàstics. Què tal, Loredana, Inés? Ja heu estrenat l'obra, quines són les primeres sensacions ara que ja l'heu provat amb el públic? Doncs estem molt contentes perquè vam fer ahir l'estrena i va agradar moltíssim, vull dir que la gent va riure molt de principi a fin i doncs això va ser molt xulo. Sí, jo també estic molt contenta, la veritat, i no sé, avui farem una altra escena, comentàvem amb tot el resta. Resta que som tots periodistes, exacte, influencers, això us fa una mica de respecte, no, també? Sí, totalment. Vosaltres, la companyia Salamandra, esteu aquí fent residència al Teatre Tantarantana i aquesta és la segona obra que feu, la primera va ser Isekai, història d'un secuestro. Quin canvi hi ha respecte a la producció i al disseny d'Isekai? Vull dir, suposo que heu viscut tot un procés i heu après coses pel camí, o no? O és el fet de dir, ostres, hi havia molta il·lusió en el primer i ara en aquest segon tenim més pors o tenim més dubtes arran de l'experiència de la primera obra? Doncs la primera la vam fer a l'àtic, que és un espai més petit, però nosaltres vam fer una proposta encara més ambiciosa, em sembla, perquè vam fer servir realitat virtual. I doncs això va ser com molt complicat perquè vam transformar aquest espai en un espai immersiu. Llavors jo crec que la gran diferència és que després d'aquesta experiència tan tecnològica, que depenia molt de la tecnologia per poder dur a terme l'espectacle, vam dir necessitem fer una cosa més teatral. M'agradaria una cosa que sigui amb les eines i els artefactes propis del teatre. I crec que aquesta és la diferència més abismal perquè La nit dels mons és molt teatre. És amor al teatre amb llums, amb efectes, amb fum, amb làsers, però tot això és propi del teatre. I va ser com en aquest sentit vam aprendre que pot ser un espectacle tan tecnològic, necessites més temps per assajar-ho i potser no disponien d'aquest temps. Vull dir, et donen un temps per assajos, després per residència tècnica i t'has d'organitzar en aquests tempos i potser una cosa de realitat virtual requereix un any. Que us vau complicar la vida, vaja. Bàsicament, sí. I doncs aquí també és un espectacle, ja ho dirà l'Inés també, amb un virtuosisme tècnic, perquè sense això no ho pots fer, és complicat. Tenim salts entre mons, però tot i així és teatral i això ja és com funciona. Vull dir, funciona sense, i si la tecnologia falla encara podem tirar endavant l'espectacle, saps? Parlant amb crítiques de teatre em deien és que clar, la Loredana és com tiramos la casa por la ventana, no? Fem molts efectes, fem moltes coses, diu, i la Inés és com el pol oposat, diu, perquè 400 era molt minimalista i va ser molt efectiva tot i ser minimalista. És aquest fet el que ha portat que col·laboréssiu juntes? O sigui, l'intentar aconseguir un equilibri entre les dues maneres de fer? Potser no, perquè me'n recordo quan em vas convidar a aquest projecte, em vas dir que volies fer una proposta més simple, no? Més minimalista com els que jo feia, però crec que hem fet una cosa complicada, però m'ha agradat molt, he après molt del procés. És la més complicada que jo he fet, això és segur, però crec que està molt bé, sí que ens hem complementat també molt de tot, no només de la complicitat tècnica, però també com treballem, com escrivim, no? La dramatúrgia, ens hem dividit la feina i després hem combinat totes les dues formes de viure el teatre, no? Sí, amb això també és interessant perquè jo tenia una idea per al final que era molt complicada de fer, però molt, era com massa. I la Inés després va donar una idea més simple que va ser com, ostres, que guai, això funciona millor sense tanta feina, perquè sempre imagino coses que és com necessito molt de pressupost per aconseguir això. Te'n vas al cine directament, sí, no? és com mare meva, i la Inés va proposar una cosa com molt efectiva i simple i em va dir només retoca això.
i jo em vaig sentir com que tenia tots els colors que necessitava per acabar de fer la pintura, saps? Però m'ho va posar fàcil i jo sempre ho poso complicat i doncs és molt guai això. Sí. Hem començat parlant d'aspectes formals, però anem al tema. Com dèiem a l'inici, heu agafat Hamlet com a base. Per què Hamlet i no un altre clàssic? Què significa per vosaltres? Hamlet parla del ser o no ser en un món com aquest que ja sabem que s'acaba per nosaltres. I doncs la companyia tenia ja aquesta inquietud perquè portem molts anys, l'any que ve tindrem 15 anys ja com a companyia des de Llatinoamèrica aquí a Catalunya, i llavors pensava en quin és el sentit de tot el que fem, perquè és molt d'esforç, són moltes hores, volem parlar d'això. I Hamlet era perfecte en aquest sentit, perquè també té el mateix qüestionament. Podem continuar o no fent art en un món com aquest, en un món que s'acaba, on ja sabem que tot anirà cap a l'aniquilació. Podem seguir, per què hem de seguir? I per això crec que el Hamlet era el personatge perfecte, perquè de fet la Inés i jo vam pensar en Romeo i Julieta, crec que vam dir en algun moment Macbeth, i era com, no, jo crec que serà Hamlet, no? Sí, i té, tot i que Hamlet és una tragèdia, però té un punt irònic i sarcàstic al personatge i tota l'obra que ens donava molt per fer una comèdia. Me'n recordo que parlàvem de l'escena dels còmics, que està al Hamlet, no? Que parlen de per què fer comèdia, per què imitar l'art i per què riure de nosaltres mateixos i riure de la vida. No? I llavors me'n recordo molt perquè crec que vam treure aquests arguments per una mica per portar-los aquí com tema principal, no? Per què fem art i com d'absurd és fer art, no? I llavors per fer comèdia l'absurd és molt bo. A més, la comèdia és la teva zona de confort, clarament. Suposo que això també és una aportació clarament teva, no?, a l'adaptació. Clar, també quan Loredana em va trucar va dir vull fer una comèdia i tu fas comèdia, endavant, sí. I quan ha sigut l'hora de fer l'encaix del Hamlet clàssic amb els universos paral·lels o salts en el temps o les dues coses, com ho heu fet? Ha sigut fàcil? Vull dir, ha sortit natural o heu hagut de fer una mica d'artesania pel mig? Molta artesania, em sembla, però sí que teníem algunes escenes que ens agradaven molt i ens van inspirar molt en la posada en escena que fa el Kenneth Branagh per la pel·lícula, perquè aquesta pel·lícula és molt hamletiana en aquest sentit. I doncs, clar, seleccionar les escenes que ens agradaven, però que també podíem parlar dels conflictes entre els personatges. I doncs, clar, tenim a un Hamlet i a una Núria, que fa de Hamlet, que té el mateix conflicte entre Hamlet i Ofèlia. Tenim una Ofèlia, que és com la Maria, tenim un altre personatge, que és el Claudio, que està enamorat com si fos de la reina Gertrudis, que Maria també fa de Gertrudis, i doncs hem aconseguit, penso jo, aquesta relació que tenen els personatges de Hamlet a l'obra també. Els personatges dels actors i les actrius que fan l'obra. Perquè, clar, és metateatre i doncs és perfecte per parlar d'això. És tan metateatre com personatge que es manté al llarg de tota l'obra és la figura del director i com anar saltant d'univers aquest director doncs, cada cop té directrius més absurdes. No? O sigui, voleu portar també al límit aquesta figura del director l'autoritat que té aquesta figura quan comença a perdre el sentit, no? Fins a on pots tirar de la corda quan estàs dirigint a actors i actrius? Totalment, vull dir que jo també crec que em riu de mi mateixa, no? Per quan has de dirigir a la gent i coordinar un equip, que dius, ostres, arriba un punt que et tornes boig. I doncs tenim un director de mag que de fet, com que és mag, pot fer servir l'Incantus Auctoritas per fer una sort d'imperi, vaja, per fer que les actrius facin el que ell vol. I doncs és com el somni d'un director, no? De vinga, va, has de fer-ho tal com jo vull fer-ho. I aquest és com el director portat a la seva màxima expressió, però de fet també tenim un director que és un espectre i de sobte apareix l'espectre de Shakespeare en un món ple de... Perquè clar, no només és que és el director que fa Shakespeare, sinó que està posseït per l'espírit de Shakespeare. I doncs clar, pots jugar molt amb aquesta figura, a més que sempre és el director, mai diem el seu nom.
a tota l'obra. No cal, no? No El cal, director. no, és el director i ja està. Clar, tu en una presentació deies que et senties identificada amb el director. Totalment. És que tenim un món que és el món nihilista, que a mi m'agrada molt perquè el director està desesperat i doncs vol morir perquè no s'han venut entrades. I doncs jo em sento de vegades, he tingut moments com aquests de desesperació, de mare meva, no puc seguir, i doncs clar, ho miro i em fa molt de riure. És com que clar, jo estic tan desesperada i el director diu una cosa com que som tan insignificants com una cucaratxa. I doncs clar, literalment diu com una cucaratxa. I sí, jo crec que és divertit poder jugar a una cosa que sents i que et fa patir una mica, però que ho veus al teatre i fas com una sort de... Dius, bueno, em puc reconciliar amb això. I tu, Inés, que et senties més representada amb la Núria? Sí, també, crec que sí, perquè tenim els tres personatges que són una mica els arquetips, no? Està el director que té l'autoritat, depèn del món, té més o menys autoritat, i després tenim la Núria, que és la protagonista que vol donar tot el que té per l'art. Llavors, de sobre de les relacions personals, per sobre de portar-se bé o no, o morir o no, ella vol portar l'obra fins l'última escena i tenir aquesta realització de l'art, com del seu projecte, com ella ho vol, no? I sí, de vegades crec que també hem parlat també moltes vegades de com que oblidem menjar per fer els projectes artístics i tot això el tenim a l'obra també, però sí, potser m'identifico més amb ella. I després està la Maria, que fa d'Ofèlia, que és el personatge que està també desesperada per la precarietat de l'ofici, no? Perquè tantes hores, tanta feina i no per res, no? I està bé. Tenim els tres, crec. És una reflexió una mica com la crisi dels 40, però aplicada al món del teatre i de l'art en general, no? A més, ara comentaves, no? El teatre com a ofici. Vull dir, ara mateix hi ha molta gent fent teatre, però normalment en el seu temps lliure, no? I amb la Loredana havíem parlat fins i tot fora de micro moltes vegades de, ostres, és que hi ha molt poques companyies que s'hi puguin dedicar a nivell professional, vosaltres ho heu aconseguit, però teniu aquest dubte de, no sé si val la pena seguir o no. Creieu que hi haurà gent sortint del teatre dient, ostres, jo me retiro, o sigui, no em dedicaré a això, seguiré fent teatre els diumenges i ja, per treure's el mono, o com ho veieu? Perquè jo també ho veig des de la part que em toca, la gent que fa ràdio, que fa creadors de contingut, molta gent ho fa per gust, no? Vull dir, ho fa perquè s'estima aquest mitjà, però després diu, no em compensa això com a professió. No sé si creieu que voleu llançar aquest missatge o al contrari, de dir, estamos tan locos que anem fins al final amb això, passi el que passi. Jo crec que m'agradaria continuar fent aquesta pregunta i que el públic es pugui fer aquesta pregunta. De fet, ahir em van fer aquesta pregunta, en plan, Loredana, això he vist molt clar la teva tesi de no vols continuar amb això, o sigui, has de continuar amb això. I li dic, sí, jo vull continuar, però encara no estic segura, perquè, clar, arriba un moment en què et trobes molt cansat i dius, clar, és el que dius, no? És la meva professió, però de vegades és que sento que necessito dormir més, menjar. Vull dir, aquestes coses que... Veure la teva família. No? Sí, veure la meva família, sobretot, o respondre a la meva mare. I clar, tens aquest dubte i penso que és interessant el que fa aquesta obra amb els artistes, perquè si sortiràs, t'has de fer la mateixa pregunta. Vull dir que si no aconseguim que la gent que fa altres oficis que no són científics o que no són ben pagats, no surti d'aquí dient, ostres, pot ser o no ser, ho faig o no ho faig, crec que no hem aconseguit el nostre objectiu, que és qüestionar-nos això. No sé, Inés, si tu també creus que cal fer aquesta pregunta, cal fer-nos aquesta pregunta.
Sí, jo també. Encara tinc més il·lusió, crec, perquè no tinc tants anys darrere meu, però sí, crec que la pregunta és molt adient, no? Perquè no només perquè no trobes la manera de fer el que vols, no? Perquè de vegades ho fas en el teu temps lliure, però sí, també crec que l'obra té una mica d'esperança, ni que sigui perquè hi ha altres mons que són pitjors que el teu, no ho sé. Mal de muchos? Sí. Fa quasi un any parlàvem amb vosaltres, encara que no ho vam poder fer presencialment, a l'Idíl·lic, sobre el fantàstic aplicat a les arts escèniques, no? I comentàvem que sí que n'hi ha, però que té menys visibilitat. Jo no sé si és per la mirada o és perquè han canviat coses amb aquest any, però jo he vist un canvi, he vist moltes més propostes d'arts escèniques vinculades al fantàstic, i en aquest cas el que feu és una obra explícitament fantàstica, no només pels universos paral·lels, sinó pels elements que hi ha a cada univers, no? Que hi ha mags, hi ha Pokémons, hi ha zombis, no? Vull dir, creieu que s'ha de fer més propostes desacomplexades, o sigui, poder fer bandera del fantàstic independentment que estigui mal vist en alguns sectors, o potser també per treure aquesta espineta de sí que s'està fent i veniu a veure-ho? S'està fent i es farà encara més, estic segura d'això, perquè i a més es pot fer un fantàstic al teatre que no sigui cinematogràfic. És el que volíem demostrar amb aquest Hamlet. És una obra teatral, de teatre fantàstic, que no segueix el codi cinematogràfic. Vull dir que en aquest sentit és com es pot fer teatre fantàstic amb les eines del teatre. I penso que es continuarà fent perquè també n'hi ha una apertura al fantàstic en general. Tot i que hem tingut molta gent que parla i diu bueno, potser això és un gènere que no és tan d'alta literatura, ja sabem que això no és així des de fa molt de temps, i és com, bueno, crec que aquesta discussió ja ha passat, ja tenim autores com Úrsula K. Le Guin, grandes autores que ens han demostrat que els gèneres fantàstics és literatura o és teatre o és cinema, però que no és diferent del que es considera acadèmicament el més alt. No? I de fet tenim gairebé una pel·lícula que es diu Everything Everywhere All at Once. És una bogeria. És una bogeria absoluta, va guanyar l'Oscar a millor pel·lícula, és fantàstica, de gènere fantàstic, vull dir que és com que perquè no pot passar al teatre, també pot passar al teatre. Aquesta màgia, no? De que la gent trenqui amb aquest prejudici. Sí, jo crec que és una mica la necessitat d'obrir la ment, no? Perquè si tu vas al teatre, el públic va, i tenim una mena de menjador no ho sé, de la Bernarda Alba, i creiem que això és un menjador o és una biblioteca o és un cementeri, el Don Juan Tenorio, al cementeri, per què no perquè no creuríem que estem en un món de mags, no? A la fi jo crec que el públic està disposat a creure. Si va al teatre és perquè vol creure el que està veient, vol creure la història, no? I llavors és només un codi més i tu pots donar-li les eines perquè sigui més espectacular, potser perquè per això fem molts trucs tècnics també, no? Com llums i so i tot això, però no cal, realment el públic està disposat a creure al teatre, llavors per què no, saps? I no us fa certa por que diguis una proposta tan concreta de fantàstic, tan friqui, doncs exclogui altres públics? O creieu que també el públic friqui és prou nombrós com per poder nodrir aquesta oferta? Jo crec que hi fa falta coses pels friquis també, però jo crec que qualsevol persona pot gaudir d'aquest espectacle perquè hem fet un esforç també conscient de no fer els referents massa específics, però fer com els mags en general, no un mag específic, els vampirs en general, perquè tothom pugui entendre, no? Una mica, tothom sap, i encara si no t'agrada el fantàstic, tothom sap que un vampir xucla la sang,
no? Llavors hem fet una mica una obra perquè tothom pugui entendre i gaudir. Sí, i a més jo crec que realment ahir, per exemple, no teníem un públic friqui en absolut, era un públic teatral i va riure molt en aquest sentit i era molt friqui l'obra. Però són referents molt coneguts, vull dir que i si ets molt friqui gaudirà més, això sense cap mena de dubte, però jo penso que una cosa interessant que ha volgut fer sempre la Salamandra és portar altres públics al teatre, perquè sí que al món friqui o al món del llibre hi ha molta gent que no li agrada el teatre i dius per què? Perquè no trobo el que m'agrada allà. I doncs això és interessant, aquesta mescla aquesta barreja entre la gent del teatre i la gent del món del llibre a un mateix lloc. I perquè és un tema de circuits, no també? La gent que està en el món literari li arriba en totes les presentacions de llibres i la gent que està al món teatral li arriba a tota la cartellera, però a vegades connectar els dos mons és complicat, no? I bueno, ja sé que hem estat fent a la Salamandra des de fa uns anys, vull dir, i crec que ens ha funcionat. La gent riu molt, s'ho passa bé, tenim altres públics, gent més jove també que ve al teatre, que no només és cert tipus de públic, és més elitesc, no? I doncs és guai, això, és molt xulo tenir aquesta connexió amb el nostre àmbit, vull dir que... Però aquí que és també la nostra feina, doncs crec que això ens agrada molt. Esteu aquí al Teatre Tantarantana fins al 7 de desembre, després què? Hi haurà gira, us veurem en altres llocs? Doncs jo espero que sí, vull dir que si ens confirmen avisarem, segur que tindrem gira per a alguns llocs de Catalunya i tant de bo hi puguem anar també a Madrid, seria molt xulo. I després la companyia continuarà fent l'habitació encerrada, que la vam fer al Celsius a Vilés, i això sí que està confirmat que la farem l'any que ve a Madrid. Doncs moltes gràcies Loredana, moltes gràcies Inés i molta merda. Gràcies a tu. Gràcies.